Són 190 pisos propietat de Regesa que des de fa 2 anys no tenien sortida al mercat. L'Ajuntament en subvencionarà durant 6 anys una part del lloguer per aconseguir que els habitatges tinguin un preu assequible, uns 300 euros. Els veïns, però, creuen que aquesta inversió de 3 milions i mig d'euros no ajudarà les famílies de la zona nord, amb uns indicadors socioeconòmics molt baixos. Hay tanta precariedad donde la gente está llegándonos allí por el hambre que va pasando, sin agua, sin luz, y que se gasten este dinero y además, sabiendo que estos pisos no los podrán disfrutar nadie de esa gente. Un 25% dels habitatges està destinat a la gent de la zona nord i la Trinitat Nova. L'Ajuntament espera que els ajuts facin tornar molts joves que van haver de marxar d'aquests barris. A més, l'Ajuntament i Càritas han adquirit 30 habitatges en aquestes promocions per a les famílies amb menys recursos. Els veïns tenen reservada una part important també d'aquests pisos. Després també hi ha una altra part de pisos que ja són reserves més tipus social, pròpiament dit. En aquest cas en tindrem 20, més Càritas que també en té 10. El procés d'adjudicació dels 190 pisos comença aquesta setmana. Els interessats a tenir-ne un ja es poden inscriure a les oficines d'habitatge. Està previst que el sorteig es faci a finals de juny.